Pau Ordines, què tal? Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. Venim d'un ple municipal, diguem-ne que és el ple municipal de l'any, perquè en el darrer ple es van aprovar pressupost i ordenances fiscals, entre altres punts importants, nou mercat a la Masuca, nou contracte de recollida d'escombraries. Ens centrem, si de cas, primer en el pressupost. Per què Poble Actiu decideix votar en contra del pressupost municipal? Jo situaria com a mínim tres temes que no compartim en relació al pressupost. El primer és l'habitatge. Nosaltres creiem que l'habitatge és el principal problema que té Igualada. De fet, no és el principal problema que té Igualada, sinó és el principal problema que té el país sencer i, per tant, creiem que el pressupost en habitatge hauria de ser la primera prioritat. És a dir, més diners que cultura, més diners que esports, més diners que jardineria, més diners que urbanisme. Allà dalt de totes les prioritats, la primera prioritat hauria de ser l'habitatge. I quan mirem els pressupostos veiem que l'habitatge no és la primera prioritat, ni la segona ni la tercera. Es destinen menys de mig milió d'euros en habitatge i d'un pressupost total d'inversions de 13 milions d'euros. Per nosaltres, com a mínim, s'hauria de dedicar el 10% del pressupost municipal, per tant 1,3 milions d'euros en habitatge. A partir d'aquí, cap amunt, perquè al final és la principal prioritat que afecta a la ciutadania de la nostra ciutat. I en l'argumentari li vam dir al senyor Castells, que és que es va dedicar més temps a parlar de l'aigua freàtica, que a nosaltres ens sembla que és una necessitat invertir en aigua freàtica, que no pas de parlar en habitatge, que per nosaltres és una necessitat urgent. I per tant, d'entrada hi ha una mancança d'inversió en habitatge, això per una banda. En segon punt, nosaltres creiem que hi torna a faltar, i ja fa 14 anys que aproven pressupostos municipals, i torna a faltar el planejament urbanístic, i per nosaltres és important el planejament urbanístic perquè és l'eina que et permet planificar tot un seguit d'inversions a llarg termini. I el que ens sembla sorprenent és que en el discurs de l'alcalde enumerava tots els projectes que tiraran endavant els propers anys, i l'eina que et permet englobar tots aquests projectes i que cada un d'ells tingui coherència amb el del costat i que per tant generis les necessitats o la planificació completa de la ciutat i no pam a pam, diguem-ne, aquí arreglo això, aquí arreglo allò, es diu POM, i per tant nosaltres tornem a trobar a faltar el POM i el trobem a faltar entre altres motius, doncs al barri del Rec, que creiem que és una de les joies de la corona o una de les oportunitats, un dels tesors que tenim a la nostra ciutat, un dels trets identificatius més importants de la nostra ciutat, i que el govern Castells durant els últims 14 anys ho ha deixat morir. I a part d'això, a part d'habitatge, a part del planejament urbanístic, nosaltres és un model de pressupost que no compartim. Per exemple, es dedica més del doble en esports que en cultura. Els esports són molt importants, però hi ha un dèficit d'inversió en cultura en aquesta ciutat durant molts anys, i podríem anar detallant cada un dels exemples partida per partida d'aquests 1.000 pàgines que té el pressupost de coses que no compartim. Clar, quan es parlava precisament del pressupost municipal i es parlava del POM, l'alcalde argumenta que ningú pel carrer li demana un nou POM per la ciutat d'Igualada. Però tothom a la ciutat, quan és Setmana de Rec Estores, com és aquesta, baixa el Rec, veu com està aquell barri, veu que només s'aprofita 8 dies a l'any dels 365 dies que té l'any, i per tant entén la necessitat del planejament urbanístic. Òbviament no el paren pel carrer dient POM, però sí que el paren pel carrer dient hi ha d'haver habitatge públic, per tant has de dotar de superfície d'habitatge públic. El paren pel carrer dient el barri del Rec és una vergonya com està, el paren pel carrer segur dient necessitem planificar els equipaments perquè no hi ha una llar d'infants al centre, perquè no hi ha cap espai dotat perquè hi hagi llar d'infants al centre. Si planifiquem la ciutat i dotem d'espais per equipaments cada un dels barris de la ciutat, quan tirem endavant projectes com pot ser la llar d'infants del centre, com pot ser la residència universitària o com pot ser habitatge públic que has de cedir a la Generalitat, doncs ja tens els espais creats, i per tant fer els acords i arribar als convenis és molt més senzill que no pas el que fem ara, que és anar pam a pam i projecte a projecte. Si tinguessis tot el planejament urbanístic, sabries tota la disposició d'espais per equipaments i per tant triaries quin és el millor per cada ús. Ara parlarem de les ordenances fiscals, però és curiós que la majoria del ple municipal aposta per un nou POM. Sí, és curiós. Són curioses moltes coses i aquesta també, sí. Ho vol deixar aquí, no hi vol aprofundir. Correcte. Molt bé. Parlem de les ordenances fiscals, per tant, d'impostos, preus públics i taxes. Hi havia una taxa que havia de pujar sí o sí, que era la d'escombraries. El govern, d'alguna manera, diu que ha congelat els impostos, sobretot l'IBI, i pel que fa a alguns serveis, preus públics i taxes, l'ha augmentat un 2,4%. Que és l'IPC, i per tant té un sentit. Exacte, nosaltres creiem que un augment
sostingut de les taxes en base a l'IPC té un sentit i, per tant, amb això no ens hi oposem. El que veiem molt electoralista és cada cop que hi ha eleccions no es puja l'IBI, l'any següent es puja l'IBI de cop, l'any passat es va pujar aquest 8,33%, i un cop pujat aquest IBI, estarem un parell d'anyats fins a les següents eleccions que no tornaran a pujar, amb la perspectiva que si segueixen govern l'any després fan una gran pujada. Per nosaltres això no té cap mena de sentit. L'any passat pujar impostos era una urgència, enguany congelar, que no és congelar perquè si puges l'IBI, si puges les taxes no estàs congelant perquè això és obvi. Per nosaltres no té sentit que l'any passat estiguéssim tan malament i que aquest estiguem tan bé com per no pujar l'IBI. Per nosaltres creiem que hauria de tenir més coherència, si es necessita anar graduant l'IBI, que crec que no, perquè crec que ja hem arribat a la part de dalt o de que pot sostenir la ciutadania a l'hora de pagar l'IBI. Per tant, si l'IBI no l'hem de pujar, no el pugem, però que no ens faci la tràmpia d'aquí 3 anys de pujar-lo. I més enllà d'això, amb fiscalitat, i no era objecte d'aquest ple, però nosaltres sí que creiem que és oportú, creiem que totes les taxes s'haurien d'adaptar a una fiscalitat progressiva, i això ho diem sempre molt exactament a la llar d'infants, a les escoles de música, de dir que qui més guanya, més pagui, i que per tant que s'aposti per una fiscalitat progressiva, de tal manera que tu paguis a la llar d'infants no en funció d'un nombre X que no varia, sinó que en funció de la realitat socioeconòmica que tens. Per tant, la gent que guanya molts diners que pagui més, la gent que en guanya menys que en pagui menys, i això també es podria extrapolar, que és el que vam demanar al tema dels residus, que és aquí pagarà 170 euros una casa de Sant Jaume de les Oliveres de 1.500 metres quadrats que genera poda a grans quantitats i que té uns grans consums, pagarà aquest el mateix que al barri del Sant Cris un pis de 40 metres quadrats. Per nosaltres no és just. Per nosaltres s'ha d'avançar cap a un pagament per generació. Què vol dir? Doncs tu generes tants residus, tu pagues tant. Tu generes menys residus, tu pagues tant. Perquè també pot haver la paradoxa que el del barri del Sant Cris gasti i generi menys residus, més residus que no pas un que viu a Sant Jaume de les Oliveres. Però si és aquest el cas, doncs avancem cap allò, i l'única manera d'avançar és fent un reciclatge identificatiu, que és més o menys cap al que estem avançant, però què passa? Que som a l'any 2024, camí del 2025, i tot això a la majoria de pobles de l'entorn d'Igualada, a la majoria de pobles de la comarca, això ja ho van fer fa 2, fa 3 i fa 4 anys. Anem tard amb residus com anem tard amb tantes altres coses. Ara que ha entrat precisament a la taxa d'escombraries, era una taxa anunciada que hi hauria aquest augment. I era una taxa anunciada que hi hauria aquest augment, però també era anunciat que el 2020, en els pressupostos, nosaltres vam incloure una partida per dir, hosti, anem a reflexionar sobre el model de reciclatge, això el 2020, per tant fa 4 anys. El 2022 deien que renovarien el contracte, el 2023 deien el mateix, el 2024 han dit el mateix, és a dir, anem molt tard. A les altres ciutats estan fent la feina i nosaltres anem tardíssim a l'hora de fer-la. I per tant també s'ha de dir que el projecte de mancomunar residus en Vilanova i Montbui és un projecte que ho compartim plenament. Creiem que és una aposta interessant i nosaltres no només voldríem mancomunar-ho amb Vilanova i Montbui, sinó voldríem que com que es comprarà en pressupost municipal una part de la maquinària, doncs que ha passat el contracte PON, doncs escolta'm, apostem per la gestió pública dels residus i de la neteja viària a la nostra ciutat, que crec que podria anar molt bé i que llavors sí que demostraríem aquest lideratge que el senyor Castell sempre parla, doncs ho demostraríem amb l'àmbit dels residus, sent punters i sent els que més reciclem i sent els que ho gestionem d'una forma que ningú s'enriqueixi. Una pujada de la taxa d'escombraries que es produirà el 2025 però també el 2026. Correcte, sí, i vés a saber si seguirà pujant fins que puguem equilibrar costos i ingressos. Vull dir, d'alguna manera té un sentit que cada una de les taxes es cobreixi els seus costos, residus, aigua i totes aquelles, doncs, diguem-ne, que tenen a veure amb serveis finalistes. La qüestió serà que apostem per un pagament per generació per tal que sigui com més justa millor, és a dir, que qui més genera més pagui, i això ho veiem, per exemple, amb l'aigua. Tu tens una part fixa i una part variable en funció del que consumeixes i el que és el que voldríem veure amb la taxa de residus ben aviat i que no pagui 170 euros tothom. No va acabar de convèncer el qualificatiu de contracte PON pel que es va escoltar en el ple municipal? No va acabar de convèncer perquè veurem a veure com funciona, veurem a veure qui es presenta, veurem a veure amb quina qualitat. A nosaltres ens fa molta por. És a dir, la gestió que hem tingut fins ara els últims anys en Fomento de Construcciones i Contrata no ha estat bona. Haver allargat el contracte prorrogant-lo any a any no és la millor solució, ni per a l'empresa ni per a l'Ajuntament. Tenim
una gran quantitat doncs, de litigis judicials, de reclamacions entre Ajuntament i empresa, s'hauria d'haver fet la feina quan tocava, s'hauria d'haver acabat el contracte i s'hauria d'haver fet un contracte pont o un contracte intermig entre el que teníem i el que vindrà, segurament de més prolongació, de tal manera que no haguessis hagut de carregar en el pressupost municipal una part de les inversions. Veurem qui ve i en quines condicions ho fa i veurem si patirem o no. Les deixalles, per això, en el nou contracte no s'haurien de portar a Tivissa. En el nou contracte hem passat de, diguem-ne, donar la llibertat, mal anomenada llibertat, que diuen a Madrid, a un contracte que t'obliga a portar-les a Hostalets de Pierola o diguem-ne, al punt d'abocament més proper, que és Hostalets de Pierola, i per tant creiem que és un bon canvi, que té més sentit que el que estàvem fent fins ara, que el portàvem a 144 quilòmetres de distància, amb els costos de gasolina que tenen associats a aquests 144 quilòmetres. I tot ho fèiem perquè doncs, a Fomento Construcciones i Contrata li sortia més a compte perquè era la gestora d'aquest abocador de Tivissa. Per tant, quan pitjor reciclaven o reciclen els igualadins, més millor, sí, és una perversió i de fet per això nosaltres reclamem la gestió pública dels residus de tal manera que ningú hi faci beneficis amb aquesta gestió. I podríem parlar-ne molt més, d'Ecoembes, Ecovidrio i totes aquestes empreses que també es beneficien dels residus que generem i totes les empreses que fan producte alimentari i que els envasos, en lloc d'assumir-ne el cost, doncs l'assumim la resta, cosa que tampoc no té molt sentit. Tornant a la pressió fiscal que reben els igualadins i igualadines per part de l'Ajuntament, per pagar, evidentment, els serveis que presta l'Ajuntament a la ciutadania, em va semblar entendre que Pau Ordina es preguntava una mica l'algoritme, no?, del govern municipal a l'hora d'aplicar els impostos, no? Li venia a preguntar que s'havien esperat després de les eleccions, que després de les eleccions pujaven els impostos, i venia a preguntar una miqueta l'algoritme que funcionaria per part del govern municipal en els propers anys. Jo vaig preguntar directament, està previst doncs, tornar a equilibrar l'IBI o ens saltem el 2027 si segueixen governant a corregir-ho de cop? Per nosaltres és absurd fer aquestes correccions de cop de l'IBI i té més sentit anar-ho pujant en la justa mesura. I també és un sentit de ciutat per què necessitem uns impostos tan alts si després els serveis que tenim no són bons. Per tant, també hem de fer la reflexió de ciutat. Si tenim una ciutat doncs, que presta uns serveis que són de qualitat, és a dir, que tu tens una llar d'infants a cada un dels barris, tens un centre cívic a cada un dels barris, la ciutat està neta, la ciutat té zones accessibles i té zones vianalitzades perquè puguis passejar amb la canalla i la gent gran. Si tu tens una ciutat doncs, preparada doncs, per acollir habitatges públics i que en lloc de tenir els pocs habitatges públics que tens 300 habitatges públics, si tinguéssim aquesta ciutat crec que la gent comprendria pagar impostos alts, però el problema que tenim és que paguem uns impostos alts pels mals serveis que tenim i aquesta és la contradicció. L'enquesta de satisfacció de la neteja viària és molt positiva, els resultats. Això diu el govern, crec que és evident que com he dit, el contracte de residus s'ha allargat, la maquinària no està en condicions, tant la maquinària com està en condicions com l'empresa que ho presta no és la millor empresa que ho podria prestar i per això hi ha una mica de desídia per les dues parts de no vigilar el contracte de residus. Aquest que s'ha fet entenem que serà millor i veurem a veure si l'empresa que vingui, sigui quina sigui, fa millor el servei que el que està prestant actualment. En el ple municipal també es va donar, no sé si dir-ho, el tret de sortida a la remodelació del nou mercat municipal a Masuca, on el poble actiu d'alguna manera veu amb bons ulls el redimensionament del projecte vist el projecte inicial de 12 milions d'euros a 5 milions d'euros. Vostè ha dit, es va donar el tret de sortida, jo crec que s'han donat molts trets a l'aire en el mercat de la Masuca, cap s'ha encertat fins ara, s'han perdut molts anys preciosos com per poder fer la reforma del mercat quan tocava, que era fa 5, 6, 7, 8 anys, i no fer-la ara, que segurament ja és tard per molts paradistes, ja és tard per moltes parades que s'han perdut, també és tard per alguns consumidors que ja no hi han anat perquè potser no han trobat l'oferta que tocava. Per nosaltres el projecte del mercat diríem que està molt més dimensionat, es plantejava un projecte faraònic de més de 10 milions d'euros, aquest va més ajustat a la realitat, per tant aquesta és una aposta que nosaltres comprem i compartim, de fer una reforma ajustada econòmicament. Això per una banda. La segona punt, creiem que és positiu haver fet
no han fet el truquit d'haver ajustat el projecte, però nosaltres no compartim que s'hagin gastat més de 200.000 euros en publicitat, en la redacció del projecte anterior, i per tant veiem que no només s'ha deixat perdre temps, s'ha deixat passar el temps, sinó que s'han destinat uns recursos a uns projectes que no han anat enlloc. I la tercera i important per nosaltres és que no compartim la necessitat d'un supermercat dintre el mercat. Entenem que hi ha una part de l'argumentari que podem compartir, que és fer una compra global, però el que s'ha fet és reduir parades fins a 20 parades, menys de les actuals parades, per tant encara estretem més la quantitat de parades respecte al que teníem d'anys anteriors, que havien arribat a ser més de 40, reduïm el nombre de parades i li donem al supermercat la millor ubicació. Li donem la ubicació doncs, al costat del mercat del dissabte i del dimecres, allà que fa cantonada, que tothom el veurà. Per nosaltres no té molt sentit, és a dir, qui ha de tenir la visibilitat són les parades, perquè és el nucli dur del mercat, són els paradistes i no un supermercat que et vindrà aquí, i a més que l'únic criteri o el criteri predominant ha estat l'econòmic, és a dir, qui pot pagar més, model subhasta, i qui ho pot fer en menys termini. I això ens deixa pensar que està molt preparat aquesta licitació perquè et vingui un supermercat que no sigui, diguem-ne, d'abast local, sinó sigui, per exemple, un supermercat, per exemple, valencià, que durant aquests últims dies hem vist que potser no ha tractat els treballadors com pertocava i potser ha prioritzat els diners en lloc de la bona gestió, de la qualitat del producte, de l'atenció a una catàstrofe, i s'ha dedicat doncs, a guanyar diners, que és el que fan sempre. I per tant, a nosaltres ens fa molta por que aquesta licitació acabi guanyant aquesta empresa perquè no és el nostre model. En cap cas doncs, donar espai públic a una empresa doncs, com aquesta empresa valenciana de supermercats que després tracta els treballadors com els tracta. Per cert, que l'alcalde en aquest ple va anunciar que precisament en el nou mercat hi hauria una parada del parc agrari en producte local. És un anunci una bona notícia, públic, una bona notícia i per tant s'ha de felicitar doncs, la feina que han fet en aquest sentit i per tant alegrar-nos de que el parc agrari tingui aquest espai, tindrà un espai a Jorba, diguem-ne, d'un punt de vista més de logística i un espai al mercat de la Masuca de punt de venda. Per tant, és una molt bona notícia que celebrem i felicitem tant la feina que ha fet l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona posant els diners, com, òbviament, també la feina que estan fent la gent del Parc Agrari, que està ajuntant molta gent de molts àmbits diferents, productors, comerciants, restauradors, i que creiem que és una feina molt potent que s'ha de primar i se li ha de donar tots els recursos que es puguin, com pot ser el cas d'una parada al mercat. El col·lectiu està felicitant el govern? Sí, en aquest cas sí, home, sí, s'ha de felicitar. No, home, no, sí, ho he dit coses bones, vull dir, he dit moltes coses bones, si no que recupereu l'entrevista. Un altre dels anuncis que va fer l'alcalde en el ple de la setmana passada va ser que hi havia una partida pressupostària ja aprovada, s'entén que d'una administració superior, per iniciar els tràmits per dotar la ciutat d'un auditori. Jo diria que no s'entén, és a dir, s'entén d'una administració superior, no ho van entendre, és a dir, no ho va entendre perquè no ho va explicar. Ens podem imaginar que pot ser una diputació de l'Ajuntament, no, perquè el pressupost no el contempla. No, òbviament es dedica més del triple o el triple aproximadament a jardineria que no passa a cultura, a esports que no passa a cultura, cosa que nosaltres no compartim, però bé, és el seu pressupost. No, sí, es va entendre que es trobaria una partida doncs, de Diputació, de Generalitat, del Ministeri, no vam entendre d'on, perquè no ho va explicar per l'auditori, ho celebrem, fa molts anys que aquest projecte està parat, no compartim, òbviament, la ubicació, però nosaltres no és una bona ubicació aquí al costat del Parc Central, però nosaltres prioritzem l'escorxador, i prioritzem l'escorxador perquè és un edifici que no s'hi fa res doncs, la majoria de dies de l'any, i tens un edifici on s'hi ha fet molta inversió i que té una potència no només pel propi equipament, sinó pel barri i per tot el que pot créixer al seu voltant. En tot cas, celebrem que hi hagi aquesta partida per l'auditori i esperem que ens ho vagin informant en temps i forma, que vol dir que no ens n'enterem per la premsa, sinó que ens ho diguin doncs, a les comissions informatives que fem cada dia, o juntes de portaveus, o al ple municipal, que és l'òrgan de debat polític en una democràcia. I ja per posar el punt i final, des de les administracions locals, què és el que podem aprendre tots plegats del que ha passat a València aquests darrers dies? Ja s'anunciava que, per exemple, que el 9% dels habitatges de Catalunya estaven en zones inundables, i aquí em sembla que hi ha molt camí per recórrer encara, no només a València, sinó també a Catalunya i arreu del país. Doncs, en primer lloc, em pertoca doncs, donar el condol a les famílies i amics de les víctimes.
de les que ja coneixem i de les que malauradament encara no coneixem però que s'aniran sabent els propers dies. Primer, donar el condol. En segon lloc, respecte a l'emergència, és evident que el govern de PP i Vox al País Valencià ho ha fet molt malament. Presumien d'haver rebentat un centre de gestió d'emergències, d'haver-ho eliminat, i ara s'ha demostrat que hauria sigut molt útil. No només, no és la primera vegada que els governs del PP a València fan grans desastres. Ho recordem del metro de València, que va ser una gran desastre i una mala gestió en aquest cas no una catàstrofe natural sinó un accident. Ho van fer molt malament i ho han tornat a fer molt malament. I en tercer lloc, respecte al model de país, doncs hem de deixar d'urbanitzar zones inundables, hem de deixar de construir a costat de zones inundables. Aquí jo, com a persona que té un vincle amb el món de l'aigua, vull felicitar la feina que fa l'Agència Catalana de l'Aigua, perquè normalment els ajuntaments i els municipis ho perceben com un atac i com que l'ACA no em deixa fer això. No, l'ACA no em deixa fer això, no. L'ACA en sap més que tu respecte a inundabilitat i per tant no et deixa fer això. I poso un exemple molt clar. Fa uns anys aquí a Igualada es parlava d'un gran centre tecnològic, un hub tecnològic que ho volien posar al costat del riu. Clar, jo perquè he estudiat temes d'hidràulica i hidrologia, però és que això no cal haver estudiat hidràulica i hidrologia per saber que era un absolut desastre. Llavors, quan arriben projectes com aquest, els governs locals, en lloc de dir no, està perfecte el projecte de hub tecnològic, però allà no toca, doncs el govern d'aquí a la ciutat ho celebrava i deia, perfecte, una gran ubicació, que dius, això ho sap tothom, que aquella zona és inundable i que per tant no s'hi han de fer projectes, per tant no té cap sentit que posem més ciment a costat de rius i rieres. El que hem de fer no és posar-hi més ciment, sinó anar-lo retirant a poc, que és la feina que al País Valencià no s'ha fet, perquè els últims anys el boom immobiliari només ha fet que anar recreixent l'urbanisme, que anar impermeabilitzant el terra, que vol dir anar-hi posant formigó i asfalt. I què passa quan hi poses formigó i asfalt? Que quan venen aquestes grans avingudes que per desgràcia passen en períodes de retorn que cada cop seran més curts per culpa dels efectes del canvi climàtic, que quan passa una desgràcia doncs no ets capaç de gestionar-la perquè t'has patat el centre de gestió d'emergències i perquè no has preparat el país per ser capaç de drenar tota l'aigua que et cau. I és una llàstima. I impacta i el que fa la gent d'anar recollint aliments i tot està molt bé, però també hauríem de donar importància al que fan els governs. I en això de la gestió de les emergències a València crec que en parlarem molt passada el desastre perquè la gestió ha estat patètica. Doncs Pau Ortines, Poble Actiu, moltíssimes gràcies per haver vingut una vegada més a l'emissora municipal. Merci.